Pues hem presentat, en principi, el més important era que volíem presentar quines seran les dues produccions pròpies del Teatre Escalante per a la temporada que ve, que són dues produccions, una d'elles de dansa amb la companyia Otra Danza i l'altra amb la companyia El Pont Flotant. I bueno, en principi consideràvem que era interessant aprofitar un poc el marc de la mostra de teatre per a que dues companyies que faran dues de les produccions importants, no?, que s'estrenaran l'any que ve a València, que vingueren els propis protagonistes i que explicaren d'alguna manera en què estan treballant i cap a on estan caminant. Hem presentat un xicotet informe sobre la situació de la dona dins del sector de les arts escèniques, que d'alguna manera era una proposta que ens havíem fet. Hi ha un moviment, hi ha una associació que es diu Clàssiques i Modernes, que d'alguna manera està com denunciant, aquesta situació per posar en evidència la desigualtat que hi ha entre homes i dones dins del sector de les arts escèniques. I el que hem fet nosaltres és aportar una estadística, fer una anàlisi de la temporada 2016-2017 i a partir d'ahir traure conclusions. Les conclusions i resultats, lògicament, han sigut, com era d'esperar, que la presència de les dones és prou menor que la dels homes, i en tot cas sí que hem manifestat un poc la nostra intenció de la Diputació de València per tal d'adherir-nos a la xarxa de teatres que d'alguna manera adquireixen el compromís de caminar cap a aquesta paritat i d'intentar aconseguir-la en el menor temps possible.